Bueno, ara estem arribant a Maya Bay, que aquí és on exactament es va rodar la pel·lícula La Playa, on el protagonista era Leonardo DiCaprio. Aquesta platja es pot visitar durant tot el dia, vull dir, hi ha molts tours, molts turistes que des de l'illa, des de Koh Phi Phi, van aquí, com nosaltres, a visitar-la. Pel que tinc entès, no es pot dormir, no hi ha bungalows, no hi ha hotels, vull dir, la illa hi ha molt turista que visita la illa, el que passa que no hi ha puestos per quedar-te a dormir. És un puesto impressionant. Una abraçada des de Koh Phi Phi, des de davant de la illa de la platja Maya Bay. Sí, sí.